recordo fa 20 mesos amb la Pepa que em trucava i em deia Sergi, hi ha un tercer congrés català de la cuina, hem de treballar en aquest aspecte, és una feina brutal, però bé, després ja parlaré. Jo només faré un petit parlament. Vull donar les gràcies a tots aquells restaurants, empreses de restauració col·lectiva que amb la seva aportació anual a l'Institut i a la marca Cuina Catalana fan possible que puguem tirar endavant tots els projectes. Som una fundació petita on treballem de manera altruista i amb molta il·lusió per tirar endavant tots aquests projectes i és una cosa realment extraordinari. Creem sinergies i aliances amb universitats, centres de recerca i administració. Gràcies a tots vosaltres per la confiança, per entrar en el joc i sobretot per donar-nos aquesta energia i aquesta força que moltes vegades des d'aquesta nostra construcció i sobretot la Pepa, que té aquesta energia que irradia i que dona força a tota la gent que treballa amb nosaltres. I sobretot donar les gràcies i d'una manera molt insistent i incisiva al doctor Màrius Rubiralta, que sense ell i aquesta energia, aquesta implicació i aquesta dedicació que ha tingut, tot això no hauria sigut possible, evidentment, perquè és una persona fantàstica i bé, una mica el far que ens feia seguir tot aquest camí. I per últim i molt important també, les gràcies a la Rocío Díaz, que és la col·laboradora, coordinadora per donar sortida a tota la intensitat de la Pepa, que treballar amb la Pepa és un motor que has d'estar sempre a tope i la Rocío ha fet una feina també brutal. Sense més, avui espero que traiem totes aquestes conclusions de tota aquesta feina que ha sigut extraordinària. Moltes gràcies.